Conxita Tarruell i Llong és una escriptora sabadellenca, exmestra d'aquí també de la ciutat, que dedica exclusivament la seva tasca al món de l'escriptura i ho fa també combinant amb una altra gran passió, que és aquesta gran passió que té per viatjar a llocs on tampoc no són tan convencionals com podríem dir viatjar, per exemple, per l'Occident. Ella ha viatjat per tot el món, realment, però per continents on la vida és crua, és dura, com per exemple l'Àfrica, Centre i Sud-amèrica. Ella viatja en aquests llocs per connectar-hi i també després per explicar-ho en les seves lectures, els seus llibres, tot el que ha anat veient i el que ha anat visquent. De fet, ara publica el seu desè llibre, Les veus del Mekong. És un recull de relats dels seus dos viatges, un d'ells el 2018, passant per Vietnam, Laos, Angkor o Bangkok, i també l'any 2019 a Myanmar. Ho van fer també amb la Rosa i la Dolors, dues amigues seves que també són presents en aquest llibre. Avui ens acompanya la Conxita per parlar-ne i per conèixer més a fons aquesta història. Benvinguda i gràcies per ser aquí amb nosaltres. Bon dia, Bernat. Bon dia. D'on sorgeix aquesta passió per viatjar? A veure, jo vaig començar molt anant fent rutes solidàries amb CETEM i vaig anar a Amèrica Llatina, Perú, Brasil, Equador, Costa Rica, i sempre escrivia el meu diari de viatge, llavors feia petits articles i hasta vaig guanyar algun premi amb webs que havia escrit, i llavors em van dir, has d'escriure un llibre, i jo primer no veia clar, i treballant i tot, però mira, coses de la vida, que en un d'aquests viatges que vaig estar fent un intercanvi a Costa Rica en dos mesos, m'han demanat que has de fer l'experiència. Jo tenia molts apunts i moltes coses, però no tenia massa temps, i mira, l'univers es va parar perquè vaig estar malalta, que vaig haver de fer repòs durant 3 mesos perquè no tenia força per caminar i tal, i va ser quan em vaig posar a escriure. Va dir, el temps ja el tens, no? I em vaig tenir persones que em van com animar i em van ajudar a fer-ho, que va ser el de Tarannà, que és el que organitzava els viatges de CETEM, el Ferran Martí, i des de llavors em va com de dir, has de fer aquest llibre, i el Raimon Sansó, que era un escriptor també que jo feia cursos, també em va dir, jo t'ajudaré, i em anava dient com, em va donar pautes, així online, eren els primers cursos online, i mira, a partir d'aquí, vull dir que no fa massa, vull dir que vaig començar a escriure als 50 anys, vull dir que recollint tots els testimonis que tenia, que en tenia molts, i llavors buscant més informació i tal. Per tant, s'ha adaptat una mica a l'obra que tu ja havies anat fent al llarg de la teva vida amb aquests viatges de missionat, viatges també de la teva vida, del teu temps personal. Tot això ha desembocat en aquests 10 llibres, aquí en tenem gran part de l'obra de la Conxita, i l'últim, que ens l'ha portat avui en exclusiva, perquè encara no està publicat, està ara mateix a impremta, que és Les veus del Mekong, que són aquests relats d'aquests darrers viatges. Què hi van anar a fer allà, la Conxita, la Rosa i la Dolors? Bueno, era una zona que no coneixíem gaire, el tema asiàtic. Hem estat molt a Àfrica, Amèrica Llatina, però aquí no hi havíem estat mai i teníem com ganes també de conèixer tot aquest món i tot el tema del budisme, que també ens interessava saber una mica aquesta inquietud. I mira, doncs ens vam llançar més. Vietnam també era un país que també, a la meva època, que se'n parlava tant, a l'època de la guerra, tot el que s'havia lluitat per la Vietnam, era com de dir, volia anar. A més, tenia diversos amics, tinc un amic, el Jordi Llorenç, ell és molt viatger i va estar visquent-hi 2 anys allà i va fer de guia i em va com, a Vietnam, i em va com animar de va ser mica el ganxo, no?, per anar-hi? Sí, és allò, persones que havien estat i em van dir, has d'anar-hi, i mira, i al final va sortir, i ens vam animar amb la Rosa Pi i la Dolors Casajoana a fer aquest viatge. I la Rosa, ella el que fa, que ve amb mi amb els viatges, i ella escriu, a través del viatge s'inspira en contes. I llavors agafa un lloc, una escena que li ha agradat molt i a partir d'aquí fa la seva història, perquè ella ha fet cursos d'escriptura amb mi i llavors aquests cursos, jo animo la gent a escriure, que és escriptura per connectar amb les emocions, que vaig guanyar també un premi, una cosa que he creat jo, un estil de l'escriptura. I la Rosa, ella ha fet aquests cursos i a partir d'aquí s'ha animat i ara, en aquest llibre ja ha fet 5 contes, un de cada país. Imagina't. Clar, és que la Conxita, ho comentava abans, és exmestra, havia estat mestra aquí de l'Escola Pia d'aquí de Sabadell, però la vocació sempre hi és, perquè ara segueix ensenyant escriptura en aquests cursos. Sí, exactament. L'ítem és aquest, connectar amb les emocions a través de l'escriptura, que és volcar una mica les emocions a dins. Exactament, sí. Precisament, mira, aquest estiu, a l'Escola d'Estiu del Col·legi de Llicenciats de Barcelona, i participaré, faré un curs d'una setmana, amb 15 hores, que llavors ho fan els mestres, perquè també ho he adaptat pels mestres perquè puguin introduir l'escriptura amb els nanos també, perquè es puguin expressar les seves emocions, que moltes vegades no surten de paraula, però llavors quan ho escrius
doncs aboca, no? És perdre la por. Perquè jo, de fet, vaig començar, jo no vaig estudiar per ser escriptora, vaig començar, doncs, des de les meves vivències, de la meva emoció, vaig escriure i va ser com aquestes persones que em van anar animant de dir, has d'escriure, però és així, no? Una mica, i llavors he anat creant aquests cursos. És com allò de destapar, no? L'ampolla i que comenci a sortir tot allò, tota l'escuma i tota la vivència que porta un a dins. Parlem d'aquest llibre, Les veus del Mekong, Conxita. Ara parlaves d'una de les parts, no? Una miqueta el que el fa tan únic és aquests contes de la Rosa, però també hi ha tota la història que tu hi relates. Què hi trobarem exactament dins el llibre? El llibre, sempre mirem que hi hagi una mica de tot. Primer situem el país, com que jo abans d'anar-hi llegeixo molt, i la Rosa, com que és bibliotecària, sempre busquem llibres per tot arreu, vull dir que ens empapem molt ja del país. Hi ha una feina prèvia, un estudi, no, abans d'arribar-hi? Sí, si mires el llibre hi ha molta bibliografia, perquè esclar, si no, és el que dius, no, també anant-hi no pots agafar-ho tot, no? I llavors agafem una mica un breu apunt de tot, de la geografia, que això se'n cuida més la Rosa, i llavors també de la història. La història, a través del que ens expliquen allà, però també busquem molt. I tinc una altra amiga, dius, van apareixent persones, la Núria Crespo, que és d'aquí Sabadell també, Núria Crespo Sabadell, que m'ajuda molt amb el tema de la història. Jo vaig prenent nota, però ella consulta, contrasta, perquè esclar, a vegades allà t'expliquen coses, jo gravo molt, vaig molt amb la mòbil i la gravadora, però vull dir, ella m'ajuda molt, vull dir que vas trobant persones, no? Llavors també una altra amiga, la Núria Puig, que ella també ens ajuda i ens fa com de lectura. Bé, a l'estiu, aquest llibre vam anar aquest estiu passat a Ferrera, que és un lloc per escriptors i artistes, i vam fer una estada, i el que vam fer que va ser lectura en veu alta, amb el dossier aquest, quan encara no estava del tot revisat. Un esbós, més que res. Sí, i llavors ella, una persona que no ha estat al viatge, es anava contrastant, i al fer la lectura en veu alta veus les coses que no s'entenen, que a vegades dones per sobreentès, i aquesta, la Núria Puig, també ens ajuda molt. Vull dir que tenim, ja veus, és tot un equip de persones. És un gran equip, i tant. Bueno, han anat apareixent, vaig començar primer jo sola, no pensis que la Rosa la vaig conèixer a Chicago, vull dir que d'aquests llibres que tinc aquí, el del mig. I a partir de llavors hem viatjat sempre juntes i m'ha fet costat, però abans anava molt... Bueno, viatjava amb la Dolors, però vull dir que ella d'escriure no és tant el seu, però amb el viatge sí que vivíem moltíssim totes dues i vam fer moltes experiències, i llavors era jo sola que ho feia, no? Vull dir que vas trobant persones que estan en la mateixa onda, en la mateixa línia, i t'ajuden moltíssim. Important també aquestes peces que es van sumant al llarg del viatge, al final, una miqueta com a efecte imant, no? Anar trobant-s'hi perquè conflueixen camins, en el cas de la Conxita i la Rosa, però també amb la resta de persones. Les veus del Mekong són aquests relats, d'aquestes estades. Què trobarem també? Històries personals a dins, hi ha casos, entenc, particulars, vivències, oi? Quan anem amb els viatges, el que mirem molt també amb la Rosa i tot, anem molt amb els nens, connectar, i a través dels nens llavors podem connectar amb la gent, aventures. Aquí mateix expliquem a Vietnam, una vivència molt divertida, perquè la gent ho diu, a Vietnam, allà a Hanoi, a la capital, per travessar els carrers és de bojos. És un show. I tenim la Dolors, que és molt decidida, i diu, clar, quan havíem de travessar ens deien, sobretot no espereu, perquè si us espereu és el pitjor. Diu, ells ja t'esquivaran. Però esclar, era de veritat, cotxes i motos, sobretot motos. I com anàvem amb un paraigua, la Dolors al paraigua, i totes tres agafades i decidides allà cantant cançons, perquè de veritat era com una aventura cada vegada que havíem de travessar el carrer, no? Vull dir, coses que et passen, aventures, moments que perds coses, llavors apareixen persones que coneixem, allà d'amistats que fem, vull dir que surt una mica de tot. És molt variat, no? Des de la part més així tècnica, història i tal, però també llavors les anècdotes, no? La visió també de la Conxita, no? Una mica el que passa pels és el meu viatge interior. De fet, el primer llibre que vaig fer, que és això, viatjar com a transformació personal, és una mica el meu lema, que de fet tinc l'Enric Soler Raspall, que és el meu editor ara en aquest nou llibre, que ell és especialista de temes de viatges, de literatura de viatges, i fa clubs de lectura per les biblioteques d'aquí Sabadell, i ell va ser, quan va començar la seva editorial, ara farà 10 anys també, que em fa il·lusió, em va venir a buscar, perquè jo editava en Pagès Editors, que també és una editorial molt bona, però aquesta és especialista, la de l'Enric, en viatges. I ell em diu que jo he creat un estil propi. De fet, va crear una editorial, mira, s'ensenyaré, que em vaig quedar sorpresa, una col·lecció nova per mi. Només per la Conxita? Llavors hi ha hagut altres persones, diu, però que el teu llibre... Sí, la maleta del viatger. I és curiós perquè llavors jo, sense dir-m'ho, havia fet aquesta targeta que també era la maleta del viatger. També era la maleta. Vull dir, és com de dir, oh, caram, no? Com connecten, no, aquests mots? I ell també em fa molt suport, i ell diu que, bueno, quan em presenta, diu que
Jo com a escriptora, com a dona, a Catalunya soc l'escriptora que he fet més llibres de viatges i ell és un expert perquè es dedica a això i em compara amb el Xavier Moret, que per mi el Xavier Moret és com el meu... Bueno, jo he llegit tots els seus llibres, m'agrada molt com escriu i tal, ell com a home, però diu que com a dona, doncs, bueno, això també em fa molta il·lusió. Clar, no? També una mirada també única, una mirada molt personal. Conxita, són molts viatges, però entenc que això no s'atura. Quina és la següent parada? Quina és la següent destinació? La tenim ja? Sí. La podem dir? Sí, anirem a Oman. A Oman. Oman, sí, ara estem... La meva idea és això, ara he entregat aquest llibre, però és com continuar... Sempre tinc un llibre escrivint, no deixo mai d'escriure. I ara ja estic escrivint sobre Uzbekistan, que vaig estar ara a l'estiu passat, i també vull escriure també Jordània, que ja era abans de la pandèmia, i ara per això vull anar a Oman i la idea serà recollir, sempre miro recollir diversos països, una mica de les rutes comercials i tot això, no? Perquè serà la ruta de la seda que vaig estar i estic ja escrivint ara sobre això i ara per això vull a Oman per acabar de completar tot el món musulmà que no hi havia conegut tant i vaig a aquests països que són països doncs, fàcils, acollidors, vull dir que pots anar-hi bé i tranquil. I bé, mira, és així, no? Vull dir que és una mica tocar tots els temes. No l'acaba un pràcticament la Conxita, que ja en té un altre agafant-lo amb l'altra mà. Conxita, abans d'acomiadar l'entrevista, recorda'ns, perquè aquest llibre el presentaràs aquí a Sabadell, oi? Sí, exactament. El presentaré a la Biblioteca Vapor Badia, que sempre fem l'estrena mundial allà, i és el dia 19 d'abril, a 2:45 de la tarda. I després, el 21, ho farem a l'Ateneu Terrassenc, que també és aquí a prop, que també és un lloc, la Rosa viu a Terrassa, vull dir que també ens fa molt costat allà, i també el dia 6 d'abril a l'Àgora, que també amb la Maria Antònia, que també ha vingut aquí també a vegades, doncs ella també ens ha fet sempre molt costat i tots els llibres els hem passat també allà a l'Àgora. I també anirem a Sant Manat, a la biblioteca, i tenim el mes de maig, i llavors farem per molts llocs de fora d'aquí, vull dir, de Sabadell, fora del Vallès, de comarca, sí, vull dir que anirem a Girona, anirem a molts llocs, hem anat a Igualada, hem anat a Manresa, vull dir que anem voltant, anem fent... I que segueixi per molts anys, Conxita Torrelló, ja ho veieu, vitalitat pura i, de veritat, també un honor i un plaer tenir-te aquí, una persona que ha pogut viure i ha pogut veure tant de món, doncs ben segur que ho seguirà fent durant molts i molts anys. Conxita, moltes gràcies per acompanyar-nos avui. I convidar-los també que per Sant Jordi, a la tarda, estaré signant els llibres allà a la plaça de l'Ajuntament, allò que em vinguin a veure si ens volen conèixer, allà sí que el tindrem el llibre. El tindran ja, no com avui, no com avui que està allò pràcticament a punt de sortir, sinó el tindran ja imprès i... El dia de Sant Jordi us espero allà a Sabadell a la tarda. Perfecte. Conxita, moltes gràcies per ser amb nosaltres. Gràcies a tu, Bernat.